Ja per acabar, des del grup de la CUP tenim confiança nul·la en el govern. De moment res ens fa pensar que aquesta confiança millori, valgui això per la puntualització pels compromisos que es prenguin de cara al futur. Les relacions són normals, la confiança és zero. En tenim molts motius, no és la primera vegada que ens obliguen a prendre una decisió de pressa i corrents, obligats per les circumstàncies, per tal de no deixar-nos marge de maniobra. El temps juga al seu favor, certament. Tal com ens ho han plantejat, les conseqüències que es derivarien si no s'aprovessin aquestes ordenances serien tan nefastes per l'economia de tantes famílies que estaríem gairebé obligats a deixar que s'aprovi la seva proposta, que ens sembla dolentíssima. Entenem la posició dels grups que s'han expressat en aquest sentit. De fet, nosaltres considerem que més que un govern a Vilanova tenim una junta gestora i com bé sap el PSC, de vegades davant una junta gestora toca dividir el vot. Fins a darrera hora ens havíem plantejat donar 2 abstencions per exposar amb el nostre vot la situació, diguéssim, de límit a la qual ens veiem abocats. Però com també coneix el PSC, davant d'una junta gestora hi ha moments que t'has de plantar. Si fos per la CUP aquesta proposta no prosperaria. Abans d'això els obligaríem a baixar encara més el tipus de l'IBI i a inventar-se, si cal, una nova subvenció. Diem no a aquesta proposta concreta que ens han presentat perquè no ens resignem a pensar que sigui l'única possible. En un moment de dificultats econòmiques com l'actual, la classe treballadora no es pot permetre assumir la pujada que aquí es proposa. Considerem que la inoperància d'aquest govern no és motiu suficient perquè carreguem a l'esquena de les vilanovines aquest pes. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Asensio, i li passo la paraula a la senyora Garcia. Sí, gràcies, alcaldessa. Seré breu perquè la veu no em permetrà gaires alegries, però escolti, començaré per vostè, senyor Asensio. En tot cas, la confiança vostè que diu que té en el govern que és nul·la, mira, jo li diria als que voten que no, han construït una història i vostès han construït un relat i se l'han repetit tantíssimes vegades en veu alta que se l'han arribat a creure. I escolti'm, i això els està desconnectant del món real. Vostè i jo hem assistit a les mateixes comissions, espero, i cregui'm que ha fet un anàlisi totalment diferent. Els informes jurídics van arribar ahir perquè els va demanar vostè el dilluns i jo li vaig dir, els hi farem arribar abans del ple. Els informes jurídics, escolti'm, tenen el seu procés i vostè va dir, no és que no m'ho cregui, Glòria, però vull que un informe jurídic m'ho digui. I va tenir 3, el del secretari, el de tresoreria i el d'intervenció. Ens ho va demanar el dilluns a les 8 del vespre i ahir al migdia ja els tenia. Mira, escolti'm, no són xurros, els informes jurídics s'han d'estudiar i s'han d'avaluar i és per això que els vam arribar, el va rebre vostè i tots els regidors ahir, només puntualitza això. Després, diverses coses, el del lloguer ja va sortir, senyor Asensio, i em sembla que va quedar molt clar i van dir quan et cobren l'IBI en un rebut del lloguer ha de venir desglossat. Només cal que aquesta persona es pugui acollir a la tarifació social i nosaltres li aplicarem la bonificació de l'IBI exactament igual que en tothom. I això, senyor Asensio, si no es fer política, miri, potser és que com que jo tinc a la família artistes dec ser que faig teatre, però per mi això és fer política. La tarifació social, si no es fer política, senyor Asensio, digui'm què és, perquè, perdoni, i és veritat la premura. I jo vaig reconèixer, vaig dir, és veritat que hem arribat amb molta premura i que només parlem d'IBI, de taxa d'escombraries. Però escolti'm, era una proposta totalment política i que vostès no van millorar, perquè totes les propostes polítiques que vostè va aportar també dilluns a les 8 del vespre, què li vaig dir jo, senyor Asensio? Li vaig dir, cap problema. La tarifació que va portar la de l'Ajuntament de Badalona sobre les llars d'infants, li vaig dir, cap problema, la farem. La fem per dijous, i vaig dir, home, pel dijous no podem debatre-la, no podem parlar-ne, i perquè vostè la porti tampoc no és un dogma de fer, l'haurem de parlar-ne també. I vaig dir, en tot cas, la podem aprovar al maig perquè s'aplicarà al setembre de l'any vinent. I vam agafar el compromís a la tarifació social de la llar d'infants i a totes les altres propostes que ara ni recordo que vostè va proposar, nosaltres li vam dir cap problema, les anem debatent i agafem el compromís. L'any passat potser vaig ser massa agosarada, les debatrem totes, ens han passat 6 mesos parlant de l'auditoria del crèdit i això, del deute, perdó, i això no m'ho negaran, ens hem reunit prou amb això. La veritat és que no hem tingut temps per més i que aquesta regidora vagi molt atabalada no ha de ser el problema perquè no debatem les taxes. A partir de l'any d'allà, o sigui, a partir d'allà podem continuar constituint-nos com a comissió informativa i debatre taxa per taxa i parlar-ne de tot. I aquesta va ser la proposta que jo també vaig fer dilluns i em sembla que aquesta proposta
és política, o si més no té una base de política. I després, la veritat és que no recordo dir més coses i no recordo el què, però tampoc no vull entrar en una picabaralla perquè les comissions informatives són prou tranquil·les i debatem amb prou tranquil·litat. L'única proposta que vostè va fer en FER va ser la de l'IAE, i escolti'm, i aquesta li van fer cas. Va ser la proposta que va fer d'això i li van justificar perquè el 80% de les empreses no han de pagar IAE perquè no arriben al milió de facturació i li van dir, és una pujada tan petita que escoltin, si vostè vol que ens col·loquem a la tarifació, i així es va parlar i així es va debatre i tots van pensar que era correcte i que sempre podien tornar a debatre i continuar parlant de tot això. No entro en més detalls, senyor Asensio, perquè penso que tindrem tot un any pel davant per debatre de les taxes i que espero el 2018 no tinguem aquesta situació perquè ja estaran totes parlades. Segueixo per la bancada. Senyor Álvarez, miri, dues coses. Bé, se'm sent? Sí. Sobre viure al món real, a veure, els informes jurídics és que no els hi hauria d'haver demanat, és que els tenia el 21 de setembre i l'interventor els va demanar el 26 de maig i a nosaltres ens els va enviar ahir. Li vaig demanar dilluns, però és que el 21 de setembre ja el tenia. Per tant, jo crec que aquesta informació ens l'hagués pogut donar. Això per una banda. Sobre l'IBI del lloguer, això és si el propietari vol, diguéssim, que pagui l'IBI al seu llogater. Però és que això no és així. No sé si ha viscut de lloguer molt sovint, però normalment no és que et cobrin l'IBI, és que l'IBI el paga el propietari però puja el preu del lloguer. Això és així. Com pot pujar el preu del lloguer? Bueno, no sé qui viu al món real i qui no, perquè després hi ha una cosa bàsica que és el mètode. Aquests temes no es poden deixar, com deia el senyor Álvarez, a mi em sembla molt bé tenir un grup de WhatsApp, però escolti, establim un calendari a 2 o 3 mesos vista i fem un pla i diguem, mira, aquest dia farem aquesta sessió, parlarem d'aquestes ordenances, amb tota la documentació sobre la taula. Escolti, informem-nos amb tècnics, anem a altres institucions que ens diguin que tinguin les mateixes problemàtiques. Jo no li haig de dir com ho han de fer, però escolti, són el govern per lo bo i per lo dolent, no? I, home, el tema de... Pot justificar-ho com vulgui, però el tema de l'auditoria del deute, jo li demano, sisplau, que no justifiqui el fet de no haver parlat abans d'ordenances per l'auditoria del deute, perquè l'auditoria del deute que aquest ple va aprovar per una moció que vam presentar no té res a veure amb les 3 reunions que hem fet, 3, per parlar del deute. No té res a veure, per començar, que jo vaig demanar que fos una comissió oberta, i no només dels regidors de la comissió, sinó que fos oberta a tota la ciutadania, i això se'n va denegar, i després, home, si ni tan sols el seu soci de govern no ha assistit a cap de les reunions, soci que sota els seus diferents governs és on s'origina l'endeutament. Vull dir, imagina't com s'ho prenen seriosament, que ni va. Nosaltres aquesta auditoria l'hem donat per morta ja fa temps en el marc d'aquest govern perquè no tenen cap voluntat de tirar-ho endavant i hem vist que és difícil liderar coses quan el govern les fa per complir l'expedient. No passa res, ja la farem quan toqui, quan puguem, però li demano, sisplau, que no em posi d'excusa aquest fet. Gràcies.